Tomato assassin! Quina gana. Així no es pot lluitar. Aquesta carn està tan socarrimada per la ferralla que no hi ha Déu que pugui omplir la panxa amb això, quin fàstic. Això no és cap cementiri. Penses que l'estómac per omplir les pestanyes de boca de les salles? No m'agrada gens, això. No m'agraden gens aquests núvols. Ja fa dies que no surt el sol. Normal. La nostra energia ve del sol i dels altres elements del planeta. Som molt llestos. Ens estan debilitant mica en mica. Per sort, no comptaven que ens podem alimentar d'aquesta colla de replagats. A mi el que no m'agrada és aquesta tranquil·litat. Em posa dels nervis. No sé per què us preocupeu tant. Ni sol ni punyetes. Tenim menjar per parar un carro. A tu la gana et cega, Lemon. Una mica sí. La veritat és que ja portem uns quants dies menjant aquesta carronya. Són una plaga. S'han escampat per tot arreu. Sabeu? Trobo a faltar la carn de llaço. M'agradava molt quan anàvem de caça. Sí, fa molt que no se'n veuen. Suposo que els cucs deuen tenir alguna cosa a veure. Pren-t'ho d'aquesta manera, Apple. Ara cacem cucs. A més, no estan gens malament. Per molt bons que estiguin, no em fan cap gràcia. Allà on van, ho destrueixen tot. Tens raó, Taro. Hem d'anar amb compte. N'hi ha un munt i no s'acaben mai. Potser són una mena d'exploradors i ens estan estudiant per invadir-nos. Invadir-nos? A tu aquest cel t'ha trastocat. Tomato, no podran amb nosaltres. Som molt més forts que ells. Sí, no crec que ningú d'aquest planeta es deixi envair per aquests desgraciats. Heu sentit això? Sí! Què és aquest soroll? Habitants del planeta verd, us ha arribat l'hora. Vigileu! És un atac sorpresa!